Anem a començar perquè avui ens n'anem a mig camí entre Saronno i Legagno. I sabeu on és això? Això és aquí. És molt a prop de Turí. Veieu? Molt a prop de Turí. És aquí. Veieu? Sé que alguns, no tots, aprofiteu aquest dia per fer classes de geografia, aprofitant tots aquests viatges que feia el senyor Bianchi. Doncs avui ens anem al nord, cap a Turí, perquè els agrada el futbol. Allà on juga la Juventus, on juga el Turí, el Torino, doncs estarem molt a prop. Però anirem a Casciapiana. I dius, on és Casciapiana? És molt gran Casciapiana? No, no és molt gran Casciapiana. A Casciapiana hi ha tres casalots. Tot just hi ha tres casalots. I en aquells tres casalots, molt grans, hi viuen 11 famílies. 11 famílies. I en aquella... I en aquells tres casalots hi ha un pou. Però és un pou molt estrany. I us preguntareu, per què és un pou molt estrany? Què té un pou d'estrany? Un pou és un pou. Vull dir que és una cosa rodona, construïda amb totxo, de vegades ni amb totxo, sinó que... Vull dir que fins i tot alguns molt pobrets veien amb fang directament, Però, en fi, una rotllana, hi ha un forat enorme, llavors tu mires cap a baix i què fem tots els nens, no? Quan veiem un pou, traiem el cap per allà i fem... Es donen compte de no caure. Perquè si caus malament, abans de fer-te mal, a veure com surts. Però fas... I fa... Veus la teva veu com puja, com si fos un volcà. Tires la veu cap a baix i la veu puja cap a dalt. Saps? La teva pròpia veu. És una cosa molt estranya. És l'eco. Molt bé. Doncs aquell pou era estrany. Però per què era estrany? Perquè no feia eco. No, feia eco com tots. Però aquell pou tenia una corriola. Sabeu què és una corriola? Una corriola és com una mena de ferro, no? Que està penjat. Això és el pou, doncs està penjat així, no? Llavors aquí dalt hi ha una corriola. I per què serveix la corriola? Doncs penges una cadena, no? I amb aquella cadena hi poses el poal, la galleda, el cubell, els tires cap allà, baixes, agafes l'aigua, reculls cap amunt i, escolta'm, cap endavant, l'aigua cap a casa. Per què era estrany? Doncs perquè hi havia una corriola. Per lligar-hi una cadena o una corda, però corda no n'hi havia. No n'hi havia. Era un pou sense corda. Per què? Perquè hem dit que hi havia 11 famílies que vivien en aquells tres casalots. Cada família tenia la seva pròpia corda, guardada al costat del poal de cadascuna de les famílies per anar a buscar l'aigua en el pou. No la compartia. Qui volia aigua despenjava la seva corda de la seva família i se n'anava cap al pou. Lligava la corda, la seva corda, en el poal, baixava l'aigua, recollia... Escolta. Molt bé. Doncs, se la tornava a dir, se n'anava cap a casa. Un sol pou, 11 cordes. Que diu, estrany. Si no us ho creieu tot plegat, pregunteu-li al senyor Bianchi, que al cap de la fi és ell qui m'ho explica a mi, i ell diu que així li van explicar a ell. I jo tot el que diu el senyor Bianchi m'ho crec, sempre, per norma. Sé que tot el que explica el senyor Bianchi és veritat, perquè me'n fio. Molt bé, es veu que les 11 famílies no estaven massa ben amics. Imagina, pocs que són i a sobre malament. Vull dir que s'escridaçaven contínuament. Abans que comprar una cadena entre tots per compartir-la, deia, no, cadascú la seva. Una corda per cada. En fi, que és fàcil, no?, portar-se bé. I a més, si són pocs, 11 famílies, tampoc. Depèn de la família, però igual poden ser 30, 40, 50 persones. Viuen en un lloc petit. Què va passar? Que va arribar la guerra. La guerra és una cosa horrorosa. A Casciapiana, és aquest poble, a prop de Turí, van entrar els ocupants, que ho van ocupar tot, valgui la redundància. Què fan els ocupants? Ocupen. Ocupen tot. I què va passar? Que les dones i els nens va
van quedar-se al poble mentre estaven els ocupants. I els homes van marxar a les muntanyes a combatre des d'allà contra els ocupants, amb pocs mitjans, mig de la muntanya, molt de fred, ja us ho podeu imaginar. Des d'allà combatien l'enemic com podia. Sabeu com els coneixien? Amb aquests que se n'havien anat a les muntanyes. Deien els partisans, la resistència. Avui us proposaré dues coses. Una, que quan acabi això, busqueu en italià la cançó dels partisans. És aquella. Vinga, tots. Busqueu la lletra. Bella Ciao. Després hi ha hagut moltes versions, però jo crec, igual estic equivocat, que la versió original és la dels partisans italians de les muntanyes del nord del país a la Segona Guerra Mundial. En fi, això és una cosa que podeu fer. Molt bé. Els partisans se n'havien anat. Abans de marxar, els homes de Caixa Piana, van demanar, de fet no van demanar, van exigir, van ordenar a les dones que l'única cosa que havien de conservar per damunt de tot era les cordes. Que mai ningú de l'altra família, tampoc dels ocupants, però sobretot de l'altra família del costat, havia d'usar corda d'un altre. I les dones, naturalment, ho van dir els homes, han marxat, nosaltres farem el que podrem. Però en principi tothom va dir, ho farem així. Ningú tocarà la corda. Les cordes no es toquen. Les cordes no es toquen. Què va passar? Un dia, un dels nens de la família va sortir a passejar pel bosc. I mentre estava passejant pel bosc, collint unes floretes, va escoltar una veu, més que una veu, un gemec. Sabeu què és un gemec? És algú que es queixa de dolor. Hi ha uns altres gemecs, que no són de dolor, però hi ha gemecs que sí que són de dolor. I aquell era un gemec de dolor. Era algú que es queixava, i era un partisà. De cap dels famílies, d'un altre lloc, més a saber. No el coneixia ningú, però havia resultat ferit i havia anat. Sabia què. Se'n va anar directament a buscar sa mare. I sa mare. Ningú no ho va veure. I quan van arribar, van trucar al metge. I li van dir al metge: metge, vine, perquè l'àvia es troba malament. Tothom sabia que l'àvia estava bé. Per què? Perquè la senyora Maria àvia l'havien vist feia unes hores contenta com un gènjol. Pràcticament corria. I deia, home, això com pot ser? No pot ser. Ara no pot ser que estigui malalta. No? Aquí hi ha gata. Resultat. Que què va passar? Que tothom sabia que era a casa, si amagava un partisà. Continuem amagant o no? Si se n'assabent de l'enemic, tindrem raons. Vindran i ens mataran, podia dir un altre. Això acabarà malament, malament, deia un altre. Això és el més normal de pensar, que tothom digués, oi? Tothom patia, no és això. Les dones van començar a pensar en els seus homes, aquells que estaven a les muntanyes, com aquell partisà que estava ferit. I van pensar, si el meu home estigués en aquesta situació, jo el que voldria és que algú se'n fes càrrec, el cuidés, l'alimentés. Molt bé. Com ho van fer? El tercer dia de l'arribada del partisà,
discretament, una dona va anar a la Caterina i li va portar una llonganissa de porc i li va dir: se l'ha d'alimentar o morirà. El dia següent, una altra dona va portar una ampolla de vi. El dia següent, una altra, un sac de farina de blat de moro. El dia següent, un tros de cansalada. I així, cada dia, un regal, alguna cosa per menjar, alguna cosa per curar. Durant el temps de convalescència, el partisà va ser com si fos un fill de totes hores. El partisà, naturalment, es va acabar posant bé. Va sortir a l'era a prendre el sol. I en què diríeu que us va fer el partisà? En què diríeu que us va fer? Sí, al pou. Un pou sense corda. Les dones van explicar-li que cada família tenia la seva corda. Però ves, com per justificar-ho, no? És que tenim una corda cadascuna perquè és que no ens portem bé. És que en realitat nosaltres abans no eren amigues. I efectivament, abans no ho eren. Però després de tot el que havia passat, això ja no era cert. Havien sofert plegades. Havien ajudat plegades. Havien treballat plegades. Ja no hi havia raó per mantenir les 11 cordes. Van decidir, entre totes, comprar una cadena amb els diners de totes les famílies. I la van penjar totes juntes a la corriola. Sabeu qui va ser la primera persona que va pujar una galleda? El partisà. I quan ho va fer, allò va ser com una festa d'inauguració. Ell era l'honorable que pujava al poal amb l'aigua i una cadena que tot es compartia. Aquell mateix vespre, el partisà, completament guarit, va marxar cap a les muntanyes. I vet aquí un gat. Aquest conte ja se fos. Doncs ja m'ha explicat un conte més d'en Gianni Rodà. A mi ja sabeu que m'agrada. I us proposo una cosa, a veure què us sembla. Ja que heu escoltat el conte, aquest conte acaba d'una determinada manera. Però clar, qui és que va ordenar? Qui és que va ordenar que totes les cordes estiguessin separades? Els homes, els que van marxar. I què van fer les dones? I van eliminar les cordes. Us proposo el següent. Si m'envieu entre avui i el dilluns al dematí una proposta de què van fer els homes quan van tornar, el dilluns a la tarda, explicaré les històries que vosaltres heu fet. Les històries de quan van tornar els homes i van veure que ja no que només hi havia una cadena. Sí? Som-hi, doncs. I recordeu. Gràcies a tothom. Adéu.